Tenim amb nosaltres un conegut publicista, Pepe Crespo. Molt bon dia. Bon dia. És una de les preguntes que ens fem. En aquest cas, la campanya és regalar uns pits nous a una xiqueta que vagi a una discoteca. Quina edat és la xiqueta? Bueno, teòricament tenia que tenir 18 anys. Vale. Comencem per ahí, exacte. Sí. La legalitat se complia, és cert, perquè vam parlar en Fiscalia, vam parlar en moltes administracions, és cert que la legalitat se complia. Altra cosa ja és la qüestió ètica, moral o inclús de bon gust. Molt bé. En el teu cas, primer que res, com a campanya publicitària, com la consideraries? Molt impactant i altament efectiva. Efectiva vols dir que sí que ha sigut positiva, tot i haver suspès la festa? Moltes persones de més de 35-40 anys no sabien que existia Patxà en València. I ara ho sap tot el món, en València i en tota Espanya. Vols dir que en aquest cas se suspèn la festa, però quasi és el de menys, perquè el ressò, al final, és el que buscava? No crec que buscaren això. De fet, les meues preguntes a responsables del tema han fet una campanya, com fem moltes vegades, que el que busquem és dir les coses d'una manera clara, contundent i una miqueta diferent i sorprenent. Això sempre forma part del món de la publicitat. Diguem que ha de ser diferent per no tenir indiferència per part del que recebeix la informació. La intenció del gerent sí era regalar uns pits i no que aquesta polèmica li donara publicitat. Per a res, era regalar un tema, diríem, propi d'una discoteca on la gent va molt arreglar, per altra banda. És una discoteca on la gent... N'hi ha molta gent que està arregladeta allà dins. Molta gent operada, és cert. És coneguda perquè van moltes xiques... Doncs, bueno, forma part del públic objectiu que acudeix a aquesta discoteca de manera natural. Anem a escoltar el gerent, perquè el gerent, evidentment, en principi, no s'esperava aquesta revolució mediàtica i... Penses que pongo esta cara i ahir de que llàstima l'he suspès, però que per dins deu estar pensant olé? No, quan estàs visquent en primera persona mai penses olé. Una altra cosa és la llarga vida de la marca. És a dir, això és una franquícia, n'hi ha uns màsters franquícia, entonces els que tenen la propietat de la marca, jo estaria content que s'hagués parlat de tota Espanya del nom de la meva empresa, per exemple. A pesar del mal gust, en aquest cas, és una opinió personal, de que a totes les dones se'ns equipara d'una manera, de que puguem pensar que totes vulguem operar-nos els pits? Mira, lo del mal gust és molt relatiu. Per això dic que és una apreciació personal. És un cuento sufí. N'hi havia un xiquet que anava dalt d'un cavall i el pare portava el cavall. I la gent deia, veies tu, aquest xiquet dalt del cavall i el pare portant el cavall. Van canviar. El pare va pujar del cavall i el xiquet va baixar dalt del cavall. I la gent deia, veies tu, el xiquet ese abuelo i dalt. Van pujar els dos i van dir, la gent, collons, pobre burro. El pes que porta damunt. Van baixar els dos i diran, seran burros, el cavall buit i tal. És a dir, facis el que facis, aquí les persones totes tenen... Mira, el que té un martell busca claus. I entonces, eres periodista, busques notícies. Eres polític, busques presència en els mitjans. I al final, d'una coseta així, fem un món que és impressionant. De tota manera, jo he de dir en defensa d'aquest home, no és el meu paper, que també hi ha molta hipocresia a la societat, no? Perquè aquest home se l'ha crucificat per una cosa que està en tots els mitjans de comunicació anunciant-se com una cosa normal, operar-se els pits, i ara resulta que tota la societat estava en contra d'esta festa. Està regalant una operació de pits. Està regalant un val en uns diners que se pot gastar per a operar-se els pits. Bueno, en definitiva, s'ha suspès la festa, s'ha acabat la polèmica. Anem pas a pas en el que acabem de veure en aquesta evolució. El paper de la dona. Sí que m'agradaria parlar-ne perquè, precisament, arran de la polèmica del Patxà, torna a posar-se en el punt de mira a la dona, el prototip, l'objecte sexual. Recorda que tu vas fer una apreciació i si me toca a mi, què passa? Què faig? M'opere també els pits? Ahí sí que em pareix que hi ha una injustícia. Vull dir, hi ha una publicitat clarament sexista, tot siga dit. Continuem utilitzant a la dona també en aquest paper, encara que se fa algun intent de col·locar-li un delantal a un home que queda bastant patètic, tot siga dit. Perquè simplement estan fent-nos, regalant-nos la vista i punt. Perquè a vegades inclús li posen el delantal i ja està. Això també és. Què em penses? Quasi ja no estic ni preguntant. N'hi ha de tot en aquest món. En la nostra empresa, més de la meitat són dones treballant. I per què la dona sempre acaba sent el millor reclam? La dona estupenda, clar. Hi ha una cosa molt curiosa en publicitat, i és que tu poses una dona i la miren les dones i els homes. I poses un home i no el miren tant. O sigui, les dones vos mireu molt entre vosaltres. O a vegades no entreu a una reunió i en seguida n'hi ha una que vos fa vrum de dalt a baix. O sigui, són males. No mos sol passar a nosaltres. Més d'una. No mos sol passar a nosaltres. Entres a una reunió i tens quatre tios al costat i dius, tu, no sé què, no sé quantos, però no fan el repàs. La radiografia, sí. Per això són coses... Seran culturals, no seran genètiques, m'imagines, són culturals, no? Però això no és Xina. Entonces, tu poses una dona
no estem parlant de ninguna posició extrema de ningú tipus, sinó simplement poses una dona en una comunicació i aquesta dona té un atractiu tant per a dones com per a homes. I pots un home i té una mescla, però no és tan segura. Jo no ho veuria com un objecte sexual. És que el fet que siguem un home o una dona i que ens col·loquem davant d'un anunci, és que, fixeu-se, pel camí que anem, acabarem impedint que apareixi la figura humana en les comunicacions. És una pregunta jo, que acabant d'apuntar. Vostè, que és professor de màrqueting i de publicitat, quina és la publicitat del futur? Cada vegada és més agressiva, hem de reconèixer, cada vegada el missatge és més punyent. On acabarem? Acabarem bé, És a dir, tot es toca acabar bé. La tendència és a una participació major per part del consumidor. Avui estem ja arrencant en modelos de comunicació que es diuen de C2C, és a dir, de comunicació del consumidor cap al consumidor, on ho veus en YouTube. Tu ara entres en YouTube i veus anuncis com els de Valor, Placer Adulto, fets per gent que es graven i ho pengen en YouTube. Que s'interactua, Els aparells fan un anunci a les persones i el fan i el pengen. Perquè el que estàvem veient ja ha passat a la història, i aquestes campanyes també de Benetton així, on les làpides o una monja presentant a un frare, la sida, el racisme, que eren així com molt colpidores. Mireu, que realment no sabies el que venien, ho saps perquè coneixes la marca, però... Jo el que penso en general és que el rotllo que es munta al voltant d'això és més de caràcter polític i mediàtic que de caràcter persones. Les persones, jo crec que ja tenim l'anticuerpo a la publicitat, ja el tenim. És a dir, sabem que el que passa en la publicitat no és veritat, sabem que aquesta xica no és xina de guapa, és a dir, la treuen ahí xina de guapa, o aquesta xica està xina per algo, la que estem veient ara, no? És a dir, bueno, pues estem com inoculats, diríem, d'eixa característica que té la publicitat de sorprendre i de provocar. Això és una característica. I en el cas del trànsit, per exemple, perquè el que se pretén precisament és que la gent no pense que això no pot ocórrer, sinó al revés. Claro, és dir, per què... De fet, no sé si podrem veure algun spot, el que fan és colpir-te a tope i mostrar-te una realitat. Així és, Maribel, així és. Però per què no mos assusta tant això i mos assusta, per exemple, les mamelles de baixar? Per què? És dir... Però perquè, home, és que ahir t'està mostrant una realitat que te pot passar. Clar, això té un bé social, diríem. I entonces ahir no mos queixem. És a dir, però mos queixem quan té un bé comercial. Però per què? Si al final tots vivim d'un negoci. Estaria d'acord, per exemple, si volen demanar diners per a una ONG que treballa en Àfrica, treure un xiquet mort o moribund, això seria ètic? Està fent-se. Sí, i això què et pareix a tu? I no mos molesta a ningú. No? Jo crec que sí molesta a algú. No sé si a tu o a mi o a ella, però a algú sí molesta. Però no es creen polèmiques mediàtiques al voltant d'això. Però imagina que vegem per la televisió... Exacte. Jo, a millor, veient un xiquet moribund, això em faria donar diners o canviar de canal. Sí, està bé, perquè a uns es farà donar diners i als altres canviar de canal. I al final, tots no poden ser consumidors d'un producte, tots no poden donar els mateixos diners a una ONG. Hi ha una selecció. Mentre hi hagi efectivitat, mentre hi hagi gent que reaccione, es válido, el fin justifica los medios. Para nada. O sea, hi ha una cosa que es diu autocontrol, que controla la publicitat, i aquest autocontrol el que fa és impedir que es pugui fer una publicitat que no siga verídica, que atente contra la legislativitat vigent, contra la moral, els usos o els costums del territori. Estem veient també campanyes de violència domèstica. També s'ha utilitzat aquest recurs per a provocar a la gent. I ho trobem bé. Què se provoca o què se pretén en aquestes campanyes? Que el maltractador deixi de maltractar, que se sent identificat, que la gent del voltant reaccioni, sensibilitze cara a aquesta veïna que saben que li passa alguna cosa, que la dona denuncie, que deixi de callar. Jo crec que hi ha una mescla d'objectius molt potent. Jo crec que en aquest moment tot el que són les institucions polítiques estan actuant publicitàriament en molta correcció des del punt de vista de que fan unes definicions de lo que es persegueix d'una manera molt clara. Els objectius estan molt ben definits i crec que la consecució de resultats són bons. És a dir, que estem avançant en aquesta línia. No sols es pretén fer imatge del polític, sinó també es pretén conscienciar a la societat de coses que són bones per a la societat. I està fent-se bé, crec jo. Penses que un mal producte, un producte roïn, es pot vendre bé en una bona campanya de publicitat? Això era antes, que érem més bobos. Ara estem en la cola dels països a nivell de cultura, desgraciadament, però de cara a la reacció de mercat, de cara com a consumidors, ja no estem bobos. Ja som tots prou espavilats. Una cosa, les campanyes hiperagressives que n'hi ha ara pel que fa a la crisi, les immobiliàries, el del 2x1, estem arribant ja també a unes coses, clar, increïbles, sorprenents, però reals. La fan fa milagres. La fan fa milagres. I agudissa l'enginy, no? Perquè els espanyols, per exemple, en qüestió de publicitat es caracteritzeu per això, no? No ho fem mal, no ho fem mal. En
poc pressupost podeu fer autèntiques meravelles. I cada dia ho farem més, perquè els pressupostos estan reduint-se molt i estem intentant que la creativitat siga més potent per a compensar aquesta falta de pressupost en major creativitat i major impacte, per tant. Pues, Pepe, un plaer, com sempre. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies per la xerrada. Nosaltres, evidentment, del que volem publicitar-nos...